Si qualcú troba cara la inversió en educació, que provi el preu altíssim que pagam per la ignorància. Això és vida, comencem. Començam l'episodi número 72 ja d'Això és Vida, el programa produït per la plataforma audiovisual Vida que vos ofereix un repàs a l'actualitat a través de les corolles que ens proposen els nostres participants a la taula d'anàlisi, que avui són na Margalida Rosselló, en Ferran Marcant i en Joan Mir, i avui, com ja vos hem avançat també, parlarem d'educació i ho farem amb en Joan Amé, que és el protagonista de l'entrevista del dia, de l'entrevista d'avui. Joan Amé, moltíssimes gràcies per ser aquí i molt benvingut. En Joan és sociòleg, doctorat en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, i tot i que en una primera etapa te vas especialitzar més en l'estudi del turisme i tal, ara t'has centrat més en el món de l'educació. És així, sí, sí. I des de fa 5 anys coordines l'informe anual que fa o que patrocina Colònia, que és un informe sobre l'estat de l'educació. Explica'm-nos què és aquest informe. Sí, l'Anuari de l'Educació de les Illes Balears, com bé dius, està impulsat i promogut per la Fundació Guillem Cifra de Colònia i des de la Universitat de les Illes Balears fa 22 edicions que estan elaborant una mica de panoràmica en dues vessants. Una vessant més de recollir bones pràctiques, recollir experiències des de centres educatius i gent que està treballant a l'educació fora del que és estrictament el sistema escolar, i una altra vessant més de recerca, més de recollir dades, aleshores sempre amb aquests dos camins intentant recollir una mica l'evolució, sempre en la mirada de promoure el debat públic, promoure el debat polític sobre l'educació a les Illes Balears, en el sentit de que tant amb bona base de dades, basat en evidència, no en suposicions o especulacions, i en base a les feines concretes que s'estan fent des de molts centres educatius de manera quotidiana, propostes molt bones, fomentar aquest diàleg, aquesta discussió, aquesta deliberació sobre educació, que de cara a prendre decisions tinguem una mica de fonament de què s'està fent i què està passant. Tu ets el director de fa 5 anys. Entenc que això vol dir que coordines l'edició i que també marques una mica, perquè clar, hi ha la part d'indicadors, que és anual i això, i després cada any hi ha focus en alguna o algunes qüestions, no? Efectivament, sí, enguany sempre intentam impactar en el debat o en l'agenda educativa. Nosaltres, quan vam fer la roda de premsa, una miqueta duem damunt la taula de trobant que les escoles i els centres estan molt tots sols, volem que se fomenti molt el treballar coordinadament, col·legiadament. Aleshores, enguany veníem amb una proposta concreta d'un ponent de la Universitat Autònoma de Barcelona, Antoni Vergé Planells, que és mallorquí, però fa molts anys que està establert a Catalunya, i una proposta concreta de una feina que s'està fent a Barcelona, que s'està fent a Roma, que s'està fent a Manchester, que s'està fent a Lisboa, que s'està fent també a Santiago de Xile, i és sempre se parla de treballar en xarxa, que els centres han de treballar més coordinadament, però és una cosa concreta, d'experiències concretes que s'estan fent a altres bandes i estan funcionant, tenint d'una banda un funcionament més clàssic de Conselleria d'Educació per una banda o Departament d'Educació per una banda i escoles i centres per una altra, i aquí és més que aquests centres estiguin competint entre ells per un determinat tipus d'alumnat, anem a posar-los a fer feina plegat per barris, per zones, per una mica combatre aquest clàssic que és aquesta desigualtat fomentada per la segregació escolar, que és que a vegades tens els alumnes molt concentrats en uns centres, travesses 2 carrers i uns altres centres trobes una altra tipologia. Aleshores, anem a veure aquesta experiència, aquesta trajectòria de escoles que estan treballant de manera col·legiada, l'exemple de Barcelona, l'exemple de Manchester, l'exemple d'aquestes ciutats que anomenàvem, i anem a traslladar aquest debat a les Illes Balears. Els centres estan molt sols, és a dir, cada conselleria i cada centre fent la seva feina, i potser en coses concretes de
com estàs avaluant, o quins projectes innovadors estàs fent, o com estan fent la matrícula, o com estan redactant els informes. Són coses molt semblants i Pentura poden superar la unitat centre i, més enllà d'aquest treball en xarxa que se fa més puntual, establir estructures més estables on puguin fer una manera més coordinada, anem a distribuir-nos un poc els tipus d'alumnats, que quedi més repartit, i anem a fer com avalues tu i com estàs fent propostes innovadores tu. I això fa crear espais que d'alguna manera siguin generadors d'innovació i generadors de benestar entre els docents i de generadors d'una millora en la feina que fan en l'alumnat. L'anuari d'enguany heu posat també el focus en la formació docent a través d'un monogràfic sobre aquesta qüestió. Estan molt enrere a nivell europeu? És una bona pregunta. Nosaltres, un poc, la idea va ser dir, anem a veure què s'està fent. Varen començar amb... Ara el govern de l'Estat té, per cada ministeri, té uns assessors experts científics i vàrem consultar l'assessora experta del Ministeri d'Educació de l'Estat espanyol, que és una professora de la Universitat de Saragossa, i és interessant, no?, tota la proposta de, que també la política se basa en evidències, i anem a veure què s'està fent a nivell científic per intentar aportar. En les cartes del Ministeri d'Educació ens va posar damunt la taula aquesta idea de la formació docent, de dir, això és una part on s'ha de fer molta feina perquè ha hagut una transició cap a... Anem deixant de banda això d'ensenyar currículums, continguts concrets, que també és molt important i rellevant, però anem a abordar-ho des de les competències, perquè competència vol dir, anem a entrenar habilitats, anem a entrenar capacitats, més que temari en concret. Això implica que els professors s'han de reubicar, rellançar, preparar coses que ja s'estaven fent, però coses que són noves, i precisament és una cosa, com tu dius, a nivell europeu i a nivell internacional, no és que s'hagi inventat, han de treballar en competències perquè se mos ha acudit en el sud d'Europa, sinó que la UNESCO, els informes de la UNESCO, que treballa molt el tema educatiu, ja fa anys que està parlant de precisament aquest gir, no? Anem a treballar més habilitat, anem a treballar més competències, anem a treballar més capacitats. Aleshores, a partir d'aquest fil, que mos llança un poc l'experta cop monogràfic, Jandra Cortés, professora de la Universitat de Saragossa, i experta ara del Ministeri d'Educació de l'Estat, i desplegam una sèrie de capítols que van en aquesta línia, anem a fer aquest gir cap a competències, anem a veure des de quina manera se pot fer feina en aquest sentit, i també aspectes concrets, perquè, per exemple, els centres educatius saben que la intel·ligència artificial ja està en marxa, està operativa, ja ha vengut per quedar-se, aleshores també tenim un professor de la Universitat Oberta de Catalunya que ens va fer una proposta, diem, com ens podem preparar amb la intel·ligència artificial de cara a gestionar els usos que ja estan fent els alumnes i que facin un ús més crític, un ús que sàpiguen discriminar quina és una informació més veraç i quina és una informació més falsa i que d'alguna manera entrin en processos que hi hagi algun tipus d'aprenentatge que no sigui merament copiar i aferrar. Després tenim propostes des de l'àmbit de coses concretes, hi ha alumnat d'exclusió social, alumnat de centres de menors, aleshores també hi ha una proposta, un capítol que està treballant com el professorat ha d'una mica incorporar, abordar aquest tipus d'alumnat, saber treballar amb aquest tipus d'alumnat. Una mica la idea és això, sempre aquest monogràfic que anem fent cada any, en aquest any era la formació docent i dins la formació docent, aspecte transversal, anem a treballar les habilitats, les competències, anem a transitar des d'allò que era més el temari, el currículum, que una mica de tots han viscut, anem a cap a aquests nous escenaris, com se fa feina amb aquest nou marc, però també no descuidem altres aspectes concrets com els que te comentava d'intel·ligència artificial, treballar amb alumnat d'exclusió social, etc. I dins això, estirant un poc aquest fil, crec, recerca i innovació pedagògica, estudieu àmbits com puguin ser, per un costat, supos que la millora del currículum, però després, per l'altre, aspectes com la convivència, la coeducació, la gestió de l'abandonament escolar, l'ús del català, la gestió de la interculturalitat, és a dir, elements crucials ara mateix, dins els centres d'ensenyament. Efectivament, tenim d'una banda, com a fet distintiu, clar, Illes Balears mos trobam, tenim llengua pròpia, tenim un model econòmic que implica molta immigració i no tenim, quan mires amb una mirada comparativa a l'estat espanyol,
tens Catalunya, tens Euskadi, tens Galícia, tens País Valencià, tens Navarra, però que tinguin el percentatge d'immigració i el model econòmic tan monocultiu són bastant diferencials, en lo bo i en lo dolent. Aleshores, clar, Catalunya té un alt element d'alumnat immigrat, però té totes unes propostes educatives i una musculatura a nivell de teixit que no és el mateix. Navarra és una comunitat d'unes dimensions una mica més petites que nosaltres, però l'economia és una economia fortament industrial. Aleshores, quan vas comparant aquestes realitats, te trobes que nosaltres, Galícia és una altra realitat, i el cas de Balears, combines aquests elements. Tenim la llengua catalana, tenim un model demogràfic molt concret, derivat d'un model econòmic molt concret, i no tenim elements similars en quant a necessitat i urgència de la feina que hem de fer. Aleshores, què ens trobam dins l'anuari? El que comentaves tu, tenim una sèrie de capítols de tot el tema d'educar en la diversitat i d'acollida dels processos d'instal·lació de l'alumnat immigrat que incorpori la llengua catalana i incorpori allò que és un poc la realitat de la illa i pugui abordar el que és l'educació amb unes garanties. Per tant, tenim una sèrie de capítols que van molt d'educació en la diversitat. Tenim sempre cada any un capítol específic de llengua catalana, que sempre està col·laborant el grup de recerca en sociolingüística de les Illes Balears, de SUIP, de l'equip d'Anna Maria Mavenrey, que sempre ens estan aportant algun capítol molt interessant precisament en quant a anàlisi i diagnòstic de la situació sociolingüística. Després tenim capítols específics en aquest cas, sobretot enguany, són capítols de Menorca, que estan treballant molt l'educació en la diversitat, però després, dit això, també en el que dius tu, Tomeu, de la innovació pedagògica, tenim capítols més que treballen coses com la codocència, és a dir, per què s'ha de fer cada professor una classe amb un horari compartimentat? Anem a fer codocència, doncs un professor de matemàtiques amb un professor català, potser tenen elements en comú que poden treballar plegats i això ho fa més interessant i més atractiu pels alumnes. I ara he dit matemàtiques i català, com podria haver dit biologia i amb una de ciències socials, però que això ho fa més atractiu, l'abordatge de l'assignatura, del temari, del contingut, i també a nivell de disposició. Nosaltres tenim capítols de coses concretes com l'estètica, dius l'estètica de l'aula, no? I doncs sí que hi ha gent que està fent feina amb estètica i sí que se demostra que tenir un espai més agradós, un espai on faciliti una mica l'aprenentatge és rellevant. També tenim un altre capítol que parla de superaules que són espais que en la mateixa aula pots combinar distintes coses a fer perquè vas movent-te per l'aula i tens distints recursos. Aleshores, en aquesta mateixa aula, l'alumnat se sent còmode, l'alumnat se sent que té possibilitats per aprendre de maneres distintes en el mateix espai, un espai ben plantejat. Per tant, tens codocència, tens treballar l'estètica, tens treballar superaules, i després, què més tenim? Hem parlat de la coeducació, la coeducació des del gènere i la coeducació des de la desigualtat de classe, una miqueta capítols aquests, que són diferents. Aleshores, és un poc anar treballant des de distintes experiències de bones pràctiques, de coses que... Ara t'anava a demanar, recolliu bones experiències de bones pràctiques. Això és un poc la idea, no? Sempre estem en aquests dos nivells de gent que està fent recerca i gent que està fent bones pràctiques. És a dir, allò que està funcionant, anem a fomentar, ajudar en la seva divulgació, en la seva difusió, perquè si s'està funcionant bé a Menorca, a Eivissa o a Mallorca una experiència d'educació en la diversitat, anem a posar-la damunt la taula perquè aventura n'hi ha d'altres que poden veure d'aquesta iniciativa i compartir-la i dur-la més enllà. Aleshores, crec que és important aquesta idea de compartir bones pràctiques i també en aquest apartat que me comentaves de recerca i innovació, és cert que també tenim coses més concretes de recerca. Tenim, per exemple, capítols específics de dificultat en el llenguatge, tenim capítols específics dels trastorns de l'espectre autista, tenim capítols específics de tot el tema de l'activitat física, com pot aportar i la rellevància que té tota l'educació en l'àmbit de la mobilitat, la psicomotricitat, etc. Aleshores, com que cada any, com que hi ha tantes propostes des de les 4 illes que fan feina amb aspectes molt diversos, procuram anar recollint cada any un 30 i pocs capítols i sempre m'ho queden en bateria i has de col·locar-los per l'any que ve, però Déu-n'hi-do la quantitat de coses que s'estan fent, la densitat de coses. Després, si vols, farem un poc de repàs en els indicadors, però abans te volia demanar, ja que parlàvem de tot això, quin impacte notau que té aquest anuari? És a dir, aquestes propostes acaben esdevenint pràctiques, acaben implementant-se? Sí, és una bona pregunta. No tenim un seguiment així en dades o quantitatiu, però sí que és cert que notam,
quan fas propostes de centres educatius en barris d'alta dificultat social, barris pobres, això, altres anys te toca la porta a altres capítols, d'altra gent que diu no, és que jo també tinc una proposta, o sigui, sí que veus que ha tingut una mica d'incidència o rellevància o impacte perquè has aconseguit parlar d'algun barriada i algun altre te'n parla. A Menorca i Eivissa, Formentera, hem fet molta de feina d'intentar tenir més capítols. Ha hagut anys que ens ha costat més, perquè vulguis o no, entre illes tenim desconeixença o no tenim els millors contactes a les persones amb les que puguem arribar, i sí que, per exemple, enguany a Menorca tenim una punta de 9 capítols, perquè una vegada has començat a fer feina més internament des de la illa, i Menorca és precisament un cas on l'educació hi ha un debat molt avançat, hi ha iniciatives molt interessants, i enguany hem aportat capítols que dius, serveixen per Menorca i serveixen per les altres illes. En tot el tema de programes d'acollida per a l'alumnat immigrat, coses que s'estan fent des de Menorca, que estan publicant enguany, que estan impulsades des del Fons Menorquí de Cooperació, jo crec que l'any que ve tindran ressò a les altres illes i cercarem iniciatives semblants. De fet, un poc en la línia, com comentaves, de recerca i innovació, nosaltres intentem tenir presència a les 4 illes, però també intentem que del tema no és que diguis, no trates el tema Menorca xerra de codocència o xerra de superaula, no, ens interessa xerrar de superaula o de codocència o d'altres maneres de disposar a les aules o de manera de fer feina a classe, independentment de silla, no? O sigui, que hi ha temes que són independentment de silla i hi ha temes que són que vols que hi hagi representació territorial de les 4 illes. Digue'm quins són els principals indicadors que estudieu i que indiquen hi ha major escolarització, ha baixat la taxa de repetició, no? Per on va ara mateix? És molt interessant fer aquesta mica de seguiment anual perquè hi ha un parell de coses. Contràriament a l'esperat, el que són les ràtios de professorat-alumne balears en la comparativa estatal té una bona posició, és a dir, que el percentatge d'alumnat que toca per professor és inferior a les mitjanes estatals, amb això tenim un bon estat de salut. Històricament, tot i que no entrem nosaltres en el detall, Balears ha tingut abandonament educatiu elevat, en el sentit d'alumnat que no acabava ni els estudis obligatoris ni els postobligatoris, és a dir, més enllà de... Tu tens una escolarització obligatòria, hi ha gent que fracassa en acabar en els 16, però és que el que li interessava a la Unió Europea és, molt bé, l'obligatòria és obligatòria, com diu la paraula, però en la societat del coneixement que tenim actualment necessitem que l'alumnat, a més de l'ESO, tingui qualque cosa més. Aleshores se mesurava això. S'ha millorat el percentatge. És cert que, com parlàvem abans, en el cas de Balears no podem perdre de vista l'alumnat immigrat, l'alumnat no vingut, els percentatges que manegem, que són els més alts en la comparativa per comunitats autònomes, són els percentatges més alts, superiors a Catalunya, que Catalunya és una comunitat que en té molt i que ha fet molta de feina, aleshores s'ha de tenir en compte això. És cert que és un alumnat immigrat que té una procedència nord-sud, que també tens britànics i alemanys, també tens Romania i Bulgària, i després tens un sud-nord, que és nord d'Àfrica, principalment a Marroc, Àfrica subsahariana i molta presència d'Amèrica Llatina. Això ho tenim constatat, ho tenim recollit en el capítol de dades. Sí que vull parlar també, el que has comentat, Tomeu, i que en vida plànol, el tema taxa de repetició, hi ha hagut un canvi d'estratègia, que s'ha vist educativament que la repetició tenia un component més punitiu en el sentit que realment en aquest lot el com a 3 de l'entorn, el 3 de la seva cohort, el seu grup d'amics, grup d'iguals, i que eren més els emperons que no els pros de tornar a veure. Aleshores s'està optant per una indicació de conselleria de repetir poc. Sí que veiem aquesta diferència de gènere clàssica en l'educació, que ara es debat que és fracàs, i quan parles de desigualtat de gènere en educació estàs parlant d'una desigualtat de gènere masculina, és a dir, qui s'està quedant ja en el nivell, sobretot a secundària i a postobligatori, són els homes, les dones estan a les 4 illes, nosaltres fem Eivissa i Formentera plegades com a unitat d'anàlisi, però a Mallorca, Menorca i Eivissa i Formentera els atlots estan titulant i promocionant menys que les atlotes, i aleshores com a línia de futur sí que hi ha una feina que està passant, que els nens s'estan quedant en el marge, no? S'estan quedant com a fora. En l'indicador anterior, clar, me quedava una qüestió que era la incorporació, és a dir, el repte principal de les escoles és la incorporació tardana dels atlots, és a dir, no tant que n'hi hagi molts que venen de fora com que t'arriben a mitjan curs, tal, i això és molt mal de gestionar. Sí, efectivament, és un alumnat que té, perquè clar, té molta mobilitat en primer lloc pels problemes d'habitatge, hi ha problemes d'habitatge molt grans que fa que aquestes famílies viuen allà on poden, aleshores tu tens una aula, lots que estan compartint
casa no són germans, sinó que cadascú té una habitació i tu estàs a taula i dius, aquest lot d'aquí, tu vius amb aquest lot d'aquí. D'acord, o sigui, hi ha molta mobilitat que se tradueix en casuístiques com a la seva quotidianitat d'habitatge i casuístiques de molta rotació, que estan entrant un centre, després, clar, els pares viuen allà on poden, entren a un altre centre, entres a mig curs, no tens un bon vincle perquè estàs canviant, aleshores dificultat de tenir un bon vincle de grup d'iguals, feina específica per poder tenir aquest alumnat que pugui mantenir el ritme educatiu, sí, hi ha totes unes casuístiques que són molt importants abordar, i per això sí que hi ha una aspiració que el PIB de Balears un 5% sigui dedicat a inversió en educació, precisament perquè la realitat és molt potent i necessita recursos. Si a partir de tots els indicadors te deman si anem a millor o pitjor, supos que no me faràs una contestació... Resposta curta és difícil, però me sembla important la densitat que tenim de projectes d'innovació i de feina que s'està fent en els centres. Això no lleva que la realitat és molt complexa, no només per la composició de l'alumnat que tenim, sinó per l'aprenentatge mateix. Vull dir, ara la intel·ligència artificial està posant en els centres de debat un repte molt gran, vull dir, sabem que té totes unes potencialitats i també té tots uns riscos. Aleshores, que cognitivament tu, quan ja tens unes bases, abordis la intel·ligència artificial com un recurs que t'ajuda molt, és una cosa, però que tu directament tots els càlculs els facis sense calculadora, sense conèixer els processos, això és molt delicat. Aleshores, per primera vegada, a infantil, primària i els primers anys de secundària, ens estan trobant amb una generació que, si no anem alerta, se pensarà que tot surt pitjant un botó a la calculadora. Aleshores, necessita primer fer aquesta part de llegir molt, processar informació, entendre processos científics, des de com se fan, per després jo faré l'arrel quadrada, però primer me van ensenyar a fer l'arrel quadrada. Aleshores, això és un repte molt important perquè cognitivament ens poden trobar que les generacions, tot i tots els recursos que estan de cara, per primera vegada ens comencem a trobar que el nivell cognitiu estigui baixant. I llavors el tema socioemocional, mai abans com ara hi havia hagut tantes dificultats a nivell socioemocional. Estem en generacions que han d'estar molt atents a tots aquests aspectes que estan apareixent amb molta més força que èpoques anteriors. Joan, un autèntic plaer, però per acabar, quines propostes sí o sí han d'implementar quant abans? Ja n'has dit algunes, i evidentment s'aposta per un pressupost major, està claríssima. Què més? Quines són? Educació 360. Educació 360 vol dir que això a Catalunya està fent molt bona feina. Justament. I potser, encara no ho sé, però potser l'any que ve intentant pegar un poc per aquí, i potser d'un ponent d'aquesta línia. Educació 360 és... Tenim uns alumnes que s'està fent molt bona feina en l'horari escolar, però la resta del dia, potser perquè les famílies no poden més, estan menjant patatilles mirant una pantalla. Aleshores, Educació 360 és... O sent educats per un entrenador que no té recursos educatius mínims. Efectivament. Aleshores, a part de l'escolar, hi ha tota la part d'educació social, tota la part que no és estrictament escola, que necessitem uns bons recursos, i dius, a nivell de que aquesta gent, perquè hi ha unes classes mitjanes que podran, les hores baixes, dur-los idiomes, dur-los a un esplai, i estaran fent molt més aprenentatges, i que estaven parlant d'aprenentatge per competències o habilitats. Aleshores, aquesta gent, totes aquestes competències, no té 360, només té 180, té una part, i s'està perdent l'altra, i és molt important, perquè s'estan quedant endarrere. I del que t'he dit, un plaer escoltar-te, el que passa és que hem de passar a la segona part. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Anem al segon bloc, l'actualitat. I en aquesta nova edició d'Això és Vida acabam de parlar amb en Joan Amé, ara el comentarem en l'entrevista, i també comentarem tots aquells aspectes de l'actualitat que ens proposin els convidats que tenim avui a la taula d'anàlisi, que són Margalida Rosselló, molt bon dia, molt benvinguda. Bon dia. En Joan Mir, també, molt benvingut, gràcies. I en Ferran Mercant, molt bon dia. Gràcies per convidar-me. Debutes avui. Sí, ja veurem. Un pot de nervis? No, ja veurem, després t'avaluarem i te posarem una nota, i segons la nota... Te convidarem o no. Exacte. Entrevista amb en Joan Amé, que ha estat específicament sobre l'anuari de l'educació. En Joan Amé pot parlar d'altres coses, però ens hem centrat en això. Hi ha res que vos hagi cridat especialment l'atenció i vulgueu comentar de manera molt ràpida? Sí, jo, com sempre,
he trobat que a dins ha parlat dels problemes específics aquests, de desigualtat a dins les classes, que hi ha alumnes d'un tipus i de l'altre i tot això, però no ha, diguéssim, aquesta problemàtica en general a tot Espanya o encara d'aquestes. I aquí tenim una problemàtica específica degut a la quantitat d'alumnes que tenim, per exemple, menors no acompanyats, musulmans o que venen amb pateres o coses així, o la quantitat, diguéssim, de magrebins, això, amb pares o sense, que venen, que mos plantegen aquí un problema que l'escola ha d'estar preparada per fer ciutadans del futur, i se suposa que ciutadans mallorquins, amb la qual cosa han d'evitar que aquests lots se radicalitzin i tornin terroristes, per dir-ho de qualque manera. Ho dic perquè a França hi ha el problema aquest, que ja a les escoles ja estan mirant de posar detectors de metalls i coses d'aquestes, perquè hi ha lots, abans d'ahir a un concert de música varen tirar un se diu això, que tiren els militars, una bomba d'aquestes, un projectil d'aquests, va pegar a 3 apartaments, els va calar foc, sort que no hi va bo. Això, dic, s'ha entrat a dins unes dinàmiques que l'escola, una de les funcions hauria de ser fer bons ciutadans, i amb aquest aspecte, i no sé fins a on les preocupacions, queixes específiques d'aquí tenen atenció. En tot cas, violència, o sigui, els lots violents, n'hi ha hagut sempre o no? Sí, però aquest és un altre tipus, diguéssim. Aquests lots seran nins en el dia de demà que, arribat el cas, estaran disposats a donar la vida al país si hi hagués una guerra, com ho seran una bona part. Som pacifistes tu i jo, ja sé què me diràs això, però me refereix que en aquest tipus de... Bé, ara ho analitzarem. Sí, ja volia dir un parell de cosetes respecte a això. Bé, he trobat molt positiu el tema que hagi parlat de col·laboració i feina, diríem, aquesta paraula també entre el professorat, perquè jo penso que és un element clau. El tema de treballar de manera col·laborativa és la manera com se poden abordar la problemàtica dins l'educació, que és, ja ho dic també perquè ja som pedagògics i a més hem fet feina 40 anys. Això és un element fonamental. Aposto que és molt important que hagi esmentat això. I només un incís respecte a aquesta qüestió. Fa bastant d'anys, una escola que li van donar, que era de Navarra, que li van donar un premi, evidentment educatiu, perquè havia minvat moltíssim el fracàs escolar, precisament era perquè, i va esmentar així talment la directora, que era qui ho representava, que era la col·laboració entre el professorat de lo que funcionava, i per tant, si a mi me funciona, a tu com a professor o professora també te pot funcionar. I això ho considero importantíssim. Això és un element i s'ha de tenir en compte lo dels 360 graus, és a dir, en el final l'educació malauradament no depèn només de l'escola, sinó que depèn de tantes altres. I una altra qüestió, perdoni, Capa, el tema també que jo penso que aquí pot ser l'anuari ho tracti, però jo crec que s'hauria de tractar les diferències que hi ha entre l'escola concertada i l'escola pública, perquè crec que és una qüestió fonamental. Només ho dic perquè val la pena per un debat. Ferran, entrevista amb en Joan Amé i, si vols, ja directament també la Corolla que mos du, és que m'apareix que està relacionada. Sí, justament jo no sabia que venia ahir, i jo me pensava com tu que fes el turisme, bueno, ara tu no t'ho pensaves, però... No, sí,
Si hagués estat per jo, hagués estirat encara un poc més i hagués... Però bé, farem un altre dia. Ho trobo molt interessant tot el que ha comentat. Jo, l'Anuari de l'Educació de Caixa Colònia el conec, perquè com a client sempre vaig a la meva oficina a cercar-lo, i a més, com a professor natiu, m'interessa molt totes les reflexions que surten allà. I bueno, la meva coratge és això, l'educació, i la meva preocupació com a professor natiu, ara ho xerràvem abans d'entrar a la gravació, de la baixada de nivell que ha hagut els darrers 20, 30, 40 anys. Jo estic realment molt preocupat, sobretot per el que deies tu en el principi, la frase que deies de si ens preocupa invertir en educació, més ens ha de preocupar el preu de l'ignorància. Sí, el preu de l'ignorància. Això. I això me preocupa profundament, perquè jo ho veig en el dia a dia. Alumnes que estan a quart d'ESO no saben el que és una problemàtica ambiental, ni què és un problema ambiental. Alumnes de segon d'ESO no saben la paraula tendència. I clar, jo amb aquest estorat. Clar, i t'has d'aturar i ho has d'explicar de tal manera que els continguts que pots explicar a aquests alumnes són molt menors de les que podíem explicar fa uns anys, perquè te n'has d'anar molt enrere, amb molt de cursos enrere, a la base, per començar després ja a construir. Però clar, acabes a quart d'ESO i pintura estàs en un primer d'ESO. I tens una teoria de per què està passant això? Jo crec que cada professor té la seva teoria. Però, quan jo xerro amb els meus companys, la qüestió, i una que he fet en concret aquí, ja sé que són un poc antiquat, és la manca de disciplina a les aules. Sona molt antiquat. I jo abans pensava, no s'han de domesticar els alumnes... Sí, no, me sap greu perquè si no, no aprenen. I un altre tema també és la incidència de les pantalles. Això ha fet un mal. Se venia com la panacea de que això aniria superbé i aprendrien i s'informarien. No, ha estat tot el contrari. Ja està tot el contrari. I altres aspectes, però jo el que crec que sí que és clau, que ha fet que baixés el nivell, ha estat la famosa, i això me sap greu, perquè en Joan a mi me l'estim molt, i tot el que ha dit, jo estic tot d'acord, excepte una cosa, que és el tema d'educar en competències. Ara els professors han de ser un coach, això que s'ha posat de moda, d'ensenyar als alumnes a fer feina amb equip, no sé què, tal. No són transmissors de coneixements, ni formadors de ciutadans autònoms. I clar, això en el futur tindrem problemes greus per això. Joan Mir, tu també has fet de professor de la universitat, en aquest cas. Sí. Un poc diferent, però... Començant després m'aniré a la meva coralla. Per què passa això que has dit? Home, jo m'aniria molt enrere. El Pla Bolònia ha estat un desastre, això és evident. Ha rebaixat així automàticament el nivell universitari a nivell de secundària. Els alumnes que van a la universitat ara venen que han d'aprendre a escriure, que han d'aprendre coses, i se'ls aprova si fan els deures fets de casa seva, és a dir, el que habitualment se fa a secundària, que és tampoc no demanar una excel·lència d'això, sinó que aprenguin a fer feina i tot això, però això se fa ara a la universitat. En principi, almenys, els meus alumnes me vaig trobar amb aquest cas. Això immediatament, diguéssim, si anem a cercar els darrers 20 anys. Llavors, jo m'aniria més enrere. En els anys 30, el temps de la República i tot això, hi havia un respecte per l'educació i la cultura. Els obrers, supos que imbuïts per les idees dels sindicalistes, per les idees esquerranes de progrés i de tot això, ficaven a dins el cap del treballador, de les classes més treballadores, anava a dir baixes, perquè llavors totes eren baixes, els ficaven dins el cap això, que els seus fills havien de tenir cultura, cosa que ells no podien haver arribat, i que la cultura era un avanç moral, a més d'intel·lectual i això s'ha anat diluint i hem arribat ara en què a la universitat i això serveix per tenir un bon currículum i trobar una bona feina i el més són punyetes, diguéssim. Això en quant a d'això. Enllaçam en la teva coralla? Enllaçam en la meva coralla. Sí, és perquè la meva coralla és més o menys el mateix. És a dir,
el tema de les desigualtats dins les classes dels alumnes, aquestes diferències que hi ha, les molt equivocades maneres d'enfocar-les de vegades. Als Estats Units és un paradigma de desastre i de la ineficàcia i de la immoralitat, perquè ahir ho explicava en Luc Ferri, un professor que va ser ministre de Cultura a França, que el varen cridar de una universitat americana per fer feina allà, per donar uns cursos. I el primer que li varen fer va ser contestar un qüestionari a la universitat. I el qüestionari li deia: tu que ets de la minoria sobrerepresentada, de la minoria infrarrepresentada o de la normalitat. I ell va telefonar als seus col·legues, que ja coneixia, i de què putes va això? No, sí, tal. Què vol dir això? Diu, home, això vol dir que quan tu facis un examen has de mirar si el qui t'entrega és un xino o una cosa d'aquestes i li has de baixar la nota, perquè aquests fan molta més feina que els altres i treuen sempre més bones notes i coparien tots els llocs d'excel·lència. En canvi, si és un negre o si és una lota, que en aquests els has de pujar la nota per tot això. Diu, això no ho faré. Diu, a més, ho trobo una immoralitat molt ineficaç. Diu, i a més, m'agradaria que poder explicar a aquests nins, a un negre, tu t'ha parit bé que a un alumne... Però això dius que se fa als Estats Units, a les universitats americanes. Però totes. Jo crec que a totes i totes... Bueno, això ve del pensament progressista, és a dir, d'afavorir positivament la discriminació positiva en aquells que parteixen amb menys bones condicions a la carrera de la vida, ajudar-los. Per exemple, ajudar-los a entrar a la universitat. Si no tenen el nivell, rebaixar-lo un poc, com si aquí, a més de la nota, pugessin un punt o el baixessin, segons de quina minoria fos o una cosa d'aquestes. És a dir, que estem de vegades cercant solucions ben intencionades, però que són molt injustes i en el final desastroses. Posant moltes coses damunt la taula, Margalida tria el que vulguis de tot aquest àmbit d'educació i després ja mos presentaràs tu la teva coralla. Bé, jo en primer lloc crec que l'educació, i més en el moment en què vivim, és un tema complex. Per tant, del meu punt de vista, hi ha molta complexitat entorn de la... I però per ser molt el més sintètic possible, no educa només l'escola, educa la tribu. Això és un tema que se diu molt, però que és així. Vull dir, educa la societat. Per tant, no és el mateix un al·lot o una nina, un nin que va a escola en un context familiar que li aporta tota una riquesa intel·lectual i tots els nivells a gent que està en unes condicions, diríem, desfavorides. I precisament l'escola ha d'intentar compensar aquestes dificultats, aquestes desigualtats. Per altra banda, també un altre tema, la formació del professorat és fonamental, i jo amb això no vull entrar ara tampoc en polèmiques perquè ja que és un tema complex. La gent que fa més de mestre d'escola primària és un tema que passa per unes certes qüestions que no només és purament ensenyar matemàtiques o ensenyar llengua o el que sigui. La gent que va a secundària normalment és un professor o professora d'una, això, serà física, química o serà de català o el que sigui. I tota aquesta part més d'entendre i situar-se no se dona, perquè evidentment jo considero que el que és el màster de poc serveix. Per tant, la formació del professorat també és fonamental. I una altra cosa, els al·lots i les nines i tot estan en uns contextos molt diferents, amb una situació social molt distinta de fa uns anys. Jo vull recordar que fa pintura 50 anys estudiava molt poca gent. Molt poca gent, no hi havia l'ESO, no arribàvem a la secundària fins als 16 anys. S'arribava que jo que he estat fent mestre de primària, he estat a secundària, he estat a tot d'això, i de més fa anys, i que passava, els alumnes de 14 anys hi havia molt que ja deixaven d'estudiar. Llavors,
S'ha intentat allargar-ho perquè també la gent tingués una formació, una cultura més ampla com a ciutadà. Per tant, totes aquestes coses, que són moltes, se tracta de veure de quina manera, amb això faig també l'anuari, de quina manera podem millorar quan tenim un context tan complex. I no és que els de la pintura no saben paraules, perquè per ells aquesta paraula no significa res. Quan nosaltres, que hem tingut una formació de fa uns anys, nosaltres sí que per nosaltres significa, en canvi les seves no. És a dir, tot això és complex, però això no vol dir que sigui fàcil. I jo crec que, per tant, i tornant un poc, la feina de col·laboració, de cooperació, d'analitzar el que no funciona i com ho podem millorar, és l'única manera per sortir-ne. I una altra cosa, aquestes diferències, i jo sí que som molt de creure en l'escola pública, penso que és absolutament necessari que els recursos no només siguin econòmics que han de ser, sinó sobretot que un professor pugui tenir pocs alumnes dins l'aula, que és la manera de poder fer feina. Perdoneu, deixar el meu tema. Breument, si vols, com a quasi tancar, i que tanquin Ferran del tot. Bé, jo hi ha una cosa que no he dit, i és que, en conseqüència de tot això, ja segueix un poc el debat pressupostari tremend que hi ha a França, on s'ha de retallar el pressupost perquè si no se'n van a la catàstrofe greia, per dir-ho de qualque manera, i se planteja de on se retalla. I hi ha unanimitat en què l'educació no se pot retallar, que se necessita. Però quan això els demanes als jubilats, te diuen a mi no me toqueu la jubilació. La jubilació de França és la més alta d'Europa, per entendre'ns. I tots els jubilats estan millor que els seus fills que fan feina amb aquestes qüestions, perquè se va ser molt generosa en els anys passats. És a dir, que aquesta inèrcia que jo t'he dit de que tothom estava disposat a sacrificar el que fos perquè els fills fossin més ben educats que ells, això s'ha diluït. Ferran? Jo ben llançat en tot el que diuen ells. Vull reincidir en el tema de la qüestió de classe i del tipus d'educació que tenim, que això segurament el públic en general no ho sap, però a la LOMLOE els temes, el que abans se deien temes, i ara se diuen situació d'aprenentatge, que podríem fer un programa sense sobre la nomenclatura de les lleis. Això també molt. I ara ha canviat, aquí només a Balears ha canviat i se diu unitat de programació, és que fer feina d'educació, recordar que abans se deia unitat didàctica. Sí. Bé, i ara són l'ONLOE que han de tenir aquests temes, que ara se diu situació d'aprenentatge, han de tenir un producte final. Jo, aquí el llenguatge sí que m'apareix, com a persona d'esquerra m'apareix terrorífic, perquè aquí el que estàs formant són productors. És a dir, alumnes que produeixin, i vinga, produeixin, però que no assoleixin coneixements. Que simplement te facin un pòster, te facin, jo què sé, una cartolina, que pot estar molt bé si prèviament s'han assolit uns coneixements. Perquè si no s'han assolit uns coneixements, què has fet? T'has passat l'estona en l'ordenador, fent un joc, cercant a internet aquí i allà, però d'aquí una hora ja no saps res. I que la gent deia, els exàmens memorístics d'aquí un tal t'oblidaves. No tant, no tant. Abans d'entrar en directe ho comentàvem, el pensament memorístic, l'aprenentatge memorístic s'havia de no estar molt i pràcticament s'ha abandonat. Però jo crec que s'ha de complementar, és a dir, el tipus d'aprenentatge que donem ara en el memorístic, han de ser complementaris. Això, només un punt, això incideix en una dialèctica que és la importància de la ciència bàsica i no només de la ciència aplicada. La ciència aplicada serveix per fer productes, però sense la ciència bàsica no se poden fer aquests productes perquè tota la ciència aplicada ve de la investigació desinteressada. Els coneixements humanístics que pensem que això cada vegada sobre lletí. Van a la baixa. Pràcticament surten d'això, sense saber res de filosofia. Bueno, pas això és fonamental. Jo som de ciències, però troc que filosofia però tota la gent científica també és humanista. No tothom, però molta gent és humanista, perquè és que una cosa va lligada amb l'altra, quan tens un coneixement important. Jo no he dit la meva, el meu projecte. Ara has de proposar la teva. No, això d'educació no importa. Xerrar d'educació poden seguir xerrant d'educació. No, just.
te toca la quota. ja la teva corolla i feim una ronda i mos n'anem, que estem fora de temps. No, davant d'això, a més, crec que s'hauria de continuar parlant d'educació, però dins això, la meva corolla és que penso que en aquest moment, diríem, les Illes Balears, la pressió que hi ha, la pressió no, les polítiques que hi ha a nivell de territori i a nivell de per suposadament fer vivenda per gent que té dificultat d'adquirir-la, me semblen, jo diria que és una de les coses més greus que el manco jo, que ja duc una trajectòria, no? Que veig més greus que han passat mai, perquè si ara només en els números damunt la taula, com aquell que diu, en els decrets que han aprovat per part del govern de Napoleón, del PP, evidentment tot el suport de vots, permet que pràcticament 250.000 places més, diríem, de sòl rústic, amb una pressió brutal en el nostre territori, i no només en el nostre territori, perquè jo quan parlo de medi ambient, com és que tu sempre... No, és que quan parlant d'aquestes qüestions, parlant d'economia, evidentment, parlant de societat, perquè tot això després, que du, per haver molta gent que ve a fer feina, tots els problemes que suposen a nivell social, a nivell econòmic, que és que guanya aquí. Guanya una persona que no té casa, guanya, i que en aquest moment ha sortit una informació que un de cada 10 persones que compren una casa a les Illes Balears, 4 són estrangers. I després hi ha els estrangers que ja viven aquí, que ja compren una altra casa. És a dir, quin és el problema real? La gent que mos arriba en patera, suposadament, que tot el dia en parlen, sobretot en mitjans públics d'aquestes illes, contínuament que ve gent en patera, que són una minoria, i no xerrant de tota la gent que hi ha, estrangera, que en aquest moment és que està, d'alguna manera, perquè se'l ven, no dic que no sigui així, però realment per fer negoci i especular. I jo crec que en aquest moment hi ha un problema de gran magnitud que trobo que no se trasllada en la importància que caldria dir el que és el debat. El debat només està en els al·lots que venen sense els pares, en els menors. I jo crec que això és un tema que és important, però no és el més important, ni molt menys. I aquesta gent hauria de tenir humanitat suficient per veure que precisament el que necessiten és, en tot cas, s'ajuda, i si no, que mos diguin molt de mallorquins, no és el meu cas, que han hagut històries familiars que han hagut d'emigrar. Llavors, aquest tema jo trobo que no està on ha d'estar, que és en el sens perquè no interessa, clar. També puc afegir l'exemple de l'ocupació, que ha estat generador de debats i de notícies, de més notícies tal. Llavors, a l'hora de la veritat, l'Ajuntament de Palma ha creat una oficina antiocupació i ha gestionat un total de 5 casos. No, que són 3. Són 5 casos, dels quals 2 són 2 denúncies de més per l'ocupació de l'exèrcit, l'habitatge d'Emili Darder i un altre. Per tant, són 3 casos. Ocupats, també. Ocupats i desgrossos, aquests. Perdoneu, que ara he despistat un poc. La qüestió és tot el que ha plantejat Margalida. Per cert, supos que no te sorprèn, però perquè jo quan veia tota aquesta cosa de posar damunt la gent el tema de l'habitatge i tal, pensava, sí, no, segur, però ara veureu aquesta gent, no els coneixem, no sabem per on ho agafen. Van a tope, van a tope. Sí, perquè això és una el decret aquest de mesures que parlen de simplificació de la tramitació, que es llevan problemes que no facin una avaluació d'impacte ambiental, que no facin un informe urbanístic que és necessari, tot això és burocràcia, això res, fora. Vull dir, estem realment un problema, i això és social també, i això repercuteix en l'escola, en l'educació, tot. Joan. Bé, jo no seria tan dràstic o tan taxatiu amb això del pes
dels estrangers que compren d'això, i no només els que venen en pateres, però també n'hi ha que venen en avió. Sí, saben venen més. I són per l'estil. Venen més per avió. I són per l'estil, no venen enginyers nuclears. Aquesta gent ha de dormir a qualque puesto i pressionen molt perquè, imagina't, estem parlant de 300.000 els pròxims 15 anys que en vendran. I bé, a on els col·loquem? El problema d'això, jo crec que com tot, la capacitat d'adaptació és molt grossa. Europa ho ha fet molt millor. El 20% o el 18% de pisos són socials, amb lloguers d'això. Aquí no n'hi ha, els 1, els 2, coses d'aquestes. Bé, ara estem pagant la imprevisió dels polítics. Berran. I això té molta incidència amb el tema que han tractat pràcticament tots els programes, que és amb educació. Jo he tingut alumnes que han hagut de partir de Mallorca perquè els seus pares no se podien permetre una vivenda, perquè està tan inflant el preu, hi ha tanta especulació, que és un drama. I ja està. No afegiré res més perquè estic bastant d'acord amb el que comentaven ells. I doncs, Margalida, amb una pinzellada tanques. Sí, no. Primer de tot, evidentment, la vivenda no vol dir que no s'hagi d'haver-hi per les persones que no la poden pagar. Jo no estic dient això. Estic dient que el que s'ha fet, o el que s'ha fet amb aquests decrets que s'han aprovat per part del govern, que molta gent desconeix, i doncs precisament donar la facilitat perquè sigui la gent que pugui seguir especulant i pugui seguir comprant pisos barats, pisos cars, vull dir, que no podrà pagar ni una persona només que vengui en una situació molt de precarietat, sinó també persones de classe mitjana d'aquí que no podran pagar 300.000 euros o 400.000 euros. Ho dic perquè és un tema també molt complex, però no ho dic per això. Ho dic que, evidentment, la gent que ve no faltaria més, que hi hagués vivenda social. I, per tant, el problema de la vivenda, des del punt de vista de qui governa en aquest moment, hauria de ser una qüestió prioritària, però donant opció a la vivenda social, com han fet molts de països europeus, moltes opcions que aquí no se plantegen. Desgraciadament, estem en unes illes que només se planteja especular, negoci i vinga, i fer del nostre territori, dels nostres recursos i de tal, no mirar gent prim. Per tant, clar, altres polítiques de vivenda, evidentment, i altres polítiques socials. El que passa és que el tema és el que és, i el que s'ha aprovat no és per això, és per continuar fent el mateix que se fa. I pots ter posat aquest paral·lelisme que se podran vendre més vivendes a el que siguin estrangers, a gent que té un poder adquisitiu més alt, però la gent que ve aquí a fer feina, perquè si qualsevol se passeja per una obra veurà que la gran majoria de gent que fa feina és gent, entre cometes, immigrant, no veurà gent d'aquí o gent de segon quin, veus gent. Llavors és necessari però de veure que d'altres polítiques de vivenda, però no aquestes. I jo crec que el problema és aquest, que mos volen dir que el problema són els immigrants que venen en patera, que el problema és que una vivenda i nosaltres ara en farem, quan en realitat no és així, perquè la vivenda no se fa per aquesta gent, ni per la gent no només immigrant, sinó la gent d'aquí que no se pot permetre per pagar ni un lloguer ni un pis. Això és la realitat. I tothom que tingui fills o que tingui gent propera jove ho sap, que això no és possible. Perquè això, Joan, no sé si tens dades, si ho has estudiat gens, tinc la impressió que la construcció és un dels bons negocis, entre cometes, en el sentit de la diferència que hi ha entre la inversió que has de fer i el benefici que en treus econòmic. Pot ser que sigui de lo més productiu. El mercat sempre equilibra, és a dir, si hi ha un sector que és més productiu que l'altre, tots se'n van cap allà. Per això tots s'han anat cap als hotels i cap a la construcció. Són els dos sectors més bons, diguéssim. Però també és un sector en el qual se pot incidir molt fàcilment perquè en el tema dels solars estem en un règim comunista, per dir-ho de qualque manera. L'Estat té molta força, té molta potència. Per exemple, l'Estat pot decretar que aquell terreny és edificable o no. Però això se perverteix.
Clar, s'acaba prenent la decisió a canvi d'una bossa de plàstic plena de dobbers. No necessàriament, no és d'ara això. Tots els municipis han crescut des de fa 200 anys i han fet plans cada vegada més amples, on hi ha una transició, fins aquí se pot edificar, fins aquí s'estudiarà, etc. Dic que això no ho dubtis. Els municipis, si volen que la construcció no sigui caríssima, han de facilitar terreny, perquè al final no és vera que el solar hagi de valer 3/4 parts de lo que valdrà el pis després. Però hi ha moltes coses més de fer, per exemple. Sí, home, jo te parlo de la pregunta d'en Tomeu, només. Sí. Margarida, i tu tanques. Però molt ràpid, que sí que ja Sí, no. Primer de tot, aquí s'ha de fer una anàlisi important, i és que nosaltres tenim un territori limitat, i crec que el tema és important, perquè, ja que sé, qualsevol persona, ja xerrant de Mallorca, i se'n va per la passatgi, està tot ple. Vull dir, és una qüestió de dir, anem a veure, li donem importància o no al territori, no només el territori per territori, sinó quines altres activitats pintura, si mos va malament, aquesta haurien de tenir, no? Perquè si no, quin futur té aquestes illes. Tot això és molt important i això és un tema clau. En qüestió de la vivenda, hi ha molts de sistemes que no tenim en 2 minuts, però és un tema prou important, no? Per exemple, vivendes buides, diràs, vivendes buides no podem anar a un propietari i dir-li tal. Bueno, hi ha moltes maneres. Són moltes coses que s'han fet a altres països, no res comunista, és senzillament qüestions socialdemòcrates que s'han... Jo dic comunista en el sentit que l'Estat pot incidir. A Barcelona m'han vengut 3 vegades a que meves de l'Ajuntament si estava buit o no per posar-me un impost. D'això no és comunista, però està en mans de... Clar, però jo crec que el tema de regular tot això, jo penso que és molt important, i limitar, per exemple, el creixement urbanístic i tal, també, per necessitat de la vida d'aquí. Llavors, ara no entrarem en això, però crec que hi ha moltes coses que se podrien fer per vivenda social, no només fer-ne de noves, que de vegades fins i tot utilitzar espais, a veure menys què hi ha, perquè aquest estudi, aquesta anàlisi, aquesta planificació, poques vegades s'ha fet, i moltes vegades perquè hi ha la pressió del sector immobiliari, el sector de la construcció, com passa en tot, com passa en el sector hoteler i el sector turístic, que evidentment puny, perquè no hi ha ahir, però jo crec que el govern no està fent la feina que jo entenc que ha de fer l'administració pública, que és regular i limitar, i tenir en compte diferents la situació que se viu aquí. Ferran, jo bàsicament el que tinc por és que tornem, com ara comentava molt bé la Margarida, en l'urbanisme franquista, que aquí campi qui pugui, se construeix qui vulgui i arreu. I és que vivim aquí, no ens poden permetre una vivenda, a no ser que tinguis herència. Això a mi el que me genera una por, tinc 45 anys i me fa molta por que quan sigui més gran, en quina Mallorca viurem. I ja ho veus, no sempre podem resoldre-ho tot. Joan Mir, moltíssimes gràcies per seguir. Bon dia a tothom. Margalida, també moltíssimes gràcies. Margalida Rosselló. Moltes gràcies a vosaltres. Ferran Marcant, també moltíssimes gràcies. A la nostra audiència, moltíssimes gràcies per haver arribat fins aquí, i si encara vos heu quedat amb ganes, teniu moltíssims més continguts a vida.cat.